el pàrquing ho posaria al costat del banc perquè si algun nen hi arriba tard que ho posi allí i després que se'n vagi corrents. El de patinets al terra i el de bicis ho posaré a la paret. Posar-ho a les bicicletes allí. El de portes i altres patins de peu i al costat del banc el topat. Una mica de fusta per ficar la primera roda i el mànec del patinet ho poses de costat, ho fiques i després fas això. I per les bicis fem una retallada més gruixuda per la roda i els patinets una més fina. I en comptes de posar pàrquing ho posem a grafiti aquí i jo penso que aquest està molt bé perquè allà ningú nen et També he decidit posar la P de pàrquing perquè quedi bonic.